O sigui que, si hi ha 129 forats a cada rajola, el nombre total de forats és de... Ah, ja no sé ni què em dic! Pobra Carpina! Quina vida, gairebé tan avorrida com la meva. Tot el dia nedant en cercles només per entretenir-me a mi, l'Eugeni i la Tavi. Que han marxat sense dir-me on anaven! Però no cal que ens quedem aquí, tu i jo, oi, peixet? Vols ser lliure, Carpina? I és clar que sí! Va, et buscaré una altra casa on hi hagi peixets com tu! Sí, Carpina, avui és el dia! Un futur meravellós i saludable t'espera a les aigües obertes del llac de vidre! Els Gaudins, la revolta del peix. Amiga meva, arriba el moment de la teva alliberació. Sigues lliure! Ei, deixa't anar, ets lliure! Oh, no! I volia posar caramels aquí! Ah, en nom de Moby Dick, què és això? Oh, en nom de Moby Dick! No us quedeu aquí aturats! Ajudeu-me, ajudeu-me! Us ordeno! Jo diria que això és feina d'algú altre, no? Ni tant, ni tant! Sí, tens raó, tens raó! Oh, sou uns podrits! Ah, surt d'aquí, peixera! Fora! Ah, oh, sóc a terra! Sóc a terra! Ui, això és el seu final. Oh, puc respirar. Oh, sóc a terra i respiro. Oh, això és meravellós. Puc anar on vulgui. Oh, a la muntanya, al bosc, a la ciutat. Sí, aniré a la ciutat. Començaré la meva conquesta per allà. Amics meus, per la glòria de... Bé, de mi... Ara mateix me'n vaig cap a la ciutat. I com ho pensa fer? Amb aquesta cosa rodona que porta al cap i pot portar aigua per respirar. Ah, sí? Veus? Això sí que és una manera intel·ligent d'engrandir el seu regne. I creieu que hi ha més coses rodones d'aquestes per aquí? Hola, Al. Com és que no has vingut a casa de la va mama? Ah, éreu allà, doncs. Sí, en aquesta nota et dèiem que ens podíem trobar allà. Ai, ho sento, la va mama t'envia records. Us ha fet creps gruixudes amb caramel de sucre candy, oi que sí? On és la Carpina, Al? Us diré la veritat.
M'és igual que us en rigueu, perquè jo sé que era el que s'havia de fer. Molt bé. On és la Carpina? L'he deixat en llibertat. Que què? No t'enfadis amb ell, Tavi. En part té raó. Vull dir que els peixos no haurien de viure amb els peixos en lloc d'una peixera de vidre? Depèn de quins altres peixos siguin. Al, suposo que no l'has portat al llac de vidre amb els peixos rei, oi? Per què? Què té de dolent el llac? Ui, no res. Només que els peixos rei mengen peixets com la Carpina, cap de suro. Què? Oh, no, no m'ho puc creure, però... Mira que sóc roc! M'encantaria insistir en això, Al, però val més que anem al llac de vidre ara mateix i de pressa. L'aigua corre lliure pel torrent i ens espera que hi anem, només tu i jo. Ja he trobat el meu nou regne. L'aigua corre lliurement. Mare meva, què és això? Ah! Hi ha un peix a la meva font! Que algú m'ajudi a treure'l. Jo no hi veig cap peix. Oh, oh sí! Sí que n'hi ha un! Atenció, tothom! En nom meu proclamo que aquesta font passa a ser meva, meva i de ningú més! Llarga vida per mi! Què? Però si és la meva font! Ah, estimada senyora, el pes de la propietat ha deixat de ser la seva càrrega i ha de saber que a partir d'avui mateix vostè està sota la meva protecció reial. I de què l'han de protegir? Bé, de fet... De mi! Ah! Gràcies per l'aclariment. Però com s'ho ha fet per arribar fins aquí des del llac de vidre? Potser ha vingut amb taxi, però com l'ha pagat? I per deixar propina, com s'ho ha fet? Portava una peixera plena d'aigua al cap. Oh, mira. Al, no és la peixera que t'ha caigut a dins del llac de vidre? Ah. Així ets el responsable de tot això? Ei, a mi no me'n podeu culpar, d'això! És allà! Sí, ho tens! Què us sembla si marxem? És una bona idea! Encara hi són? Sí, i porten pancartes! I diu, fora l'Al! És culpa de l'Al! Sí, em sembla que és bàsicament això. Sí, molt bé, és culpa meva. Per tant, haig de fer el que toca. Si almenys sabés què toca. Podries fer fora el peix rei? Sí, molt bé. Però com? Bé, podries muntar una mala barató per recollir diners per subornar-los. Vols subornar un peix? Oh, podríem tirar gelatina a les canonades de la ciutat i esperar que s'espesseixi. Ui, això m'agrada! I per què no els pesquem? Oh, encara millor! És tan evident que no s'ho esperaran. Oh, no. Nois! Xx, els volem pescar! I les joies per què són? Esquerra i Al, són peixos rei! Preparats? Sí! Ja el tinc! Ajudeu-me! Bon dia, malvestat. La banyera t'espera. A 38 graus centígrads? Una cosa així, sí. Vull dir, exactament a 38 graus, sí. Que vagi de gust. Thank you.
I no em miris pel forat del pany, Merlí! Homes! Els peixos rei envaeixen Gaudínia. Va! Va! Mm? Ah! Ui, és un de gros! Uns segons més! Nois! Ara no, Tavi! Oh! Estira! Oh! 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 Aquesta sí que pica! Això no ha de sortir mai d'aquí! M'heu entès bé? Mai! Deixa-ho, Eugeni. No, escolta, aquesta és bona. D'on surt tota l'aigua de Gaudínia? De les llàgrimes de la Magdalena. Exacte! I què passaria si deixés de plorar, eh? Si deixés de plorar, no hi hauria aigua. I si no hi ha aigua, no hi ha peixos, eh? Què, tinc raó o no? I tant que sí! Ets un geni! Sí, un geni. Però i com la penses fer parar de plorar, la Magdalena? Per què has de ser tan pessimista? Tinc una bona raó, creu-me. Ei, Magdalena! Que hi ha algú? Sí, hola, Magdalena. Espero que no et faci res que hagin vingut. Et volíem demanar un favor. Bé, no havia vingut mai ningú a veure'm per demanar-me un favor. No sé per què, em sembla que deprimeixo la gent. Permeteu que m'aixugui un moment els ulls i ja em podreu dir què voleu. Si paressis de plorar un parell d'horetes, ens podríem desfer dels peixos rei. Esclar, i series un heroi. Deus voler dir una heroïna. Oh, imagina-t'ho, jo em pensava que no viuria mai prou per poder ser una heroïna. Tot això em fa sentir força trista. Magdalena, recorda que primer has de deixar de plorar. Què? Oh, sí, esclar. Bé, ho provaré. Però no serà fàcil. Oh, això sí que és estrany. Sí, fos estrany, eh? Ho fas fantàsticament bé. Ja només cau un rajolí. Ai, mare, em sembla que això s'asseca. Dona, fes-hi alguna cosa, vull més aigua, t'ordeno. Com ordenes? Per mi ja t'ho pots pintar l'oli. Ho hem aconseguit! El nivell d'aigua ha baixat a tot arreu. Així ho faig prou bé? Sí, però hauries d'aguantar una miqueta més. Oh, ho provaré. Potser si m'expliquéssiu un conte alegre? No, Eugeni. Bé, aquest meravellós d'això, sacrifici que fas, permetrà salvar la nostra peixeta carpina, saps? Oh, m'agraden molt els peixets. Continua. Bé, és que, mira, jo volia deixar la carpina, el nostre peixet en llibertat, però m'he equivocat i l'he llançat al llac de vidre, i ara... Has deixat un peixet al llac de vidre? Bé, sí, però... Oh! Però si és ple de peixos, rei! I aquests peixos es mengen els més petits! Sí, ja m'ho han dit, però... Oh, això és terrible! No, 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 ho era terrible, però ara... Oh, aquell pobre peixet! Potser se l'estan menjant viu en aquest mateix instant! Oh. Això seria una cosa molt trista! Bé, nois, gairebé ho aconseguim! Ai,
Prou, vosaltres dos! I ara què passa? Tan aviat com ha tornat l'aigua, aquest parell de burros han posat a barallar-se per veure qui es quedava la meva font. Com s'atreveix, senyor, que no ha sentit la meva declaració de conquesta? I vostè no ha sentit la meva reconquesta? Ara marxi d'aquí, senyor. Jo ajudo aquesta damisel·la. Mai! Fes-los marxar d'aquí, Al, perquè si no... Ai, ho reconec. És tot culpa meva. Sí, això ja ho sabem. Haurem de buscar una altra manera de fer-ho. Potser el llac de vidre. El llac de vidre? Oh, no! No em recordava de la carpina! Carpina! Carpina, com sents? Oh, ja no hi és! Per què ho he fet, això? Per què? Per què? Per... Mireu! És aquí! Ei, hola! Com estàs, bonica? M'alegro tant de veure't! Mira, el llac de vidre segurament és el lloc més segur per tu, ara, saps? Per tant, val més que t'hi quedis fins que aconseguim fer fora de Gaudini els peixos rei. Si és que podem... Ens vol dir alguna cosa. Al, que és un peix, no un gos. No, l'Al té raó. Mireu! Tota l'aigua de Gaudínia va des del castell de la Magdalena fins al llac de vidre i des d'aquí a tota la ciutat. I què? Esclar, mireu, hi ha un tap gegant al fons del llac. I què? Que si el traiem, tota l'aigua de Gaudínia tornarà a venir de seguida cap al llac de vidre. L'aigua i tot el que hi hagi a dins, incloent-hi els peixos rei. Això és una altra bona idea. Ei, dues en un dia. Però com anirem fins al fons del llac per treure el tap? Això deixeu-ho per mi. Pensava que éreu fora mirant de desfer-vos d'aquests peixos rei. Xxxt! Aviat tindràs bones notícies. Jo diria que això no sona gens bé. Això m'anirà de meravella. Se'n va? Que bé! És magnífic! I que estrany alhora. Em sembla que ja em començava a agradar la companyia. Encara et quedo jo, reina. Segur que això anirà bé? Esclar que sí! Un de nosaltres es posa el casc i va baix a treure el tap i els altres dos li anem tirant aire. Sona perillós, Eugeni. Ja ho faré jo. Així podré arreglar les coses. A més, el meu àlies és Perill. Com pot ser que tinguis àlies si no tens ni cognom? Vinga, va, ajuda'm a posar-me això. Deu ser aquí. Sembla que no. Oh!
Prepara per conèixer la mort, cavaller! Carpina! Però què fas? Deliciós, a veure per on anava. Sí, em sembla que estava a punt de menjar-me aquest. Aquest. Carpina! Com m'he mossegat la llengua, com m'he mossegat la llengua, com m'he mossegat la llengua. Ja t'ajudo jo ara, mira. Mira, ja surt. Però què passa? Què passa? Deixa'm anar! Deixa'm! Descansa, pau! Ja puc respirar! Carpina! Carpina! No! Oh! Com els detesto, aquests noiets! Auxili! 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 Hem de sortir d'aquí! Auxili! Auxili! Carpina! Al! La Carpina! On és? És aquí! Mireu això! Sí, però Al, ha tornat al mateix lloc d'abans, no? No necessàriament. I l'aigua corre lliure pel torrent i ens espera que hi anem només tu i jo. L'aigua fresca i clara. Trobarà